Bon dia, són les 9 del matí, acabo de sortir de Sant Climent de Llobregat i vaig aviar-me a fer una volteta a Viladecans. No hi ha ningú, sembla diumenge, es nota que la gent està de vacances. Bueno, circulant per Sant Boi, continua havent-hi poca gent, i el qual ajuda a fer una pedada molt agradable. Bueno, ara estem a les casetes d'en Julià i estem a punt d'entrar al port, de pujar al port de l'Ordal. Ara venen uns quilòmetres una miqueta forts.
Bueno, primera baixadeta des del port de l'Ordal fins a l'Ordal. Ara estem al poble, com podeu veure, i ara enfilem la baixada una mica més llarga. Vinga, fins ara. Sembla un dia festiu. No hi ha ningú per aquí. Hola, bueno, són les 12:15, estem a punt d'arribar a Sitges i aquí estic envoltat de vinyes per tot arreu, com és normal.
He sortit de casa a les 9 i ara mateix són les 2 a Viladecans. O sigui que, bueno, 5 horetes de moment. Bueno, ja m'ha arribat. Passen de les 2. Molt cansat. Però bé, estem aquí. Vinga, a la pròxima.